La zona esportiva del Congost ha obert el curs 2010-2011 amb la inauguració d'un nou equipament. Es tracta d'un poliesportiu pensat específicament per a la pràctica del bàsquet, però que també serà apte per a altres esports de parquet. Aquest pavelló és la primera peça que entra en funcionament de l'anomenat nou complex esportiu del Congost, que inclou dos elements més, un edifici per a vestidors i serveis i el pavelló vell del Congost. Aquest històric equipament serà remodelat per adaptar-lo a la pràctica de la gimnàstica i del judo. D'aquesta manera s'acabarà el seu lligam amb el bàsquet, l'esport que el va fer néixer ara fa 42 anys. En efecte, el 17 de novembre de 1968 s'inaugurava el pavelló de bàsquet del Congost amb un partit amistós entre el Centre d'Esports Manresa i el Picadero de Barcelona. El resultat, victòria dels manresans per 64-59. Una setmana després s'hi va jugar el primer partit oficial i el Centre d'Esports Manresa va tornar a guanyar. La víctima va ser l'Estudiantes de Madrid, que va sortir derrotat del Congost per 65-58 en la primera jornada de la primera divisió del basquetbol estatal. Aquests dos triomfs ja presagiaven que la nova pista coberta de la ciutat seria l'escenari en el futur de grans èxits esportius. A la vegada, però, també eren el resultat d'una llarga història que havia començat exactament 40 anys enrere a l'Escola d'Arts i Oficis de Manresa, situada aleshores a l'antic edifici del Col·legi Sant Ignasi. La tardor de 1928, un parell d'estudiants de fora de Manresa, en Comte i en Medina, van començar a parlar d'un esport nou que es practicava a Barcelona i rodalia, el basquetbol. De seguida s'hi van interessar companys seus i tots plegats van començar a fer els primers partits de bàsquet improvisats al darrere de l'Escola d'Arts i Oficis i al camp del Flor de Lis, al Poble Nou. Així va néixer el bàsquet a Manresa. El nou esport va arrelar i ben aviat aquests joves i d'altres van decidir crear el primer club de bàsquet de la ciutat, el Manresa Basquetbol. El partit de presentació d'aquest nou esport va ser el dijous 18 de novembre de 1929 al Pujolet. En el camp de futbol es van enfrontar dos equips, el vermell i el blanc. L'equip vermell estava format per Jaume Pasqual, Agustí Jorba, Menegal, Montoliu i Maurici Soler. L'equip blanc l'integraven Josep Arola, Comte, Joan Soler, Mateu Espinal i Jacint Mata. El partit, que va ser arbitrat per Francesc Segura, va acabar amb victòria de l'equip vermell per 20-8. Per promoure l'esport i descobrir joves talents, els impulsors del bàsquet, agrupats en la Penya Club, van organitzar el primer torneig de penyes de Manresa. Va tenir lloc entre el 3 d'agost i el 30 d'octubre de 1930 i hi van participar 7 equips. El campionat també va servir d'estrena del camp del Blanqueig. Estava situat al començament de la carretera de Sant Padó, a tocar de la Bona Vista, i va ser la primera pista dedicada exclusivament al bàsquet. El progrés d'aquest esport es confirma un any després amb la creació de dos equips nous, el Club Femení de Manresa i la secció de bàsquet del Centre Excursionista de la comarca de Bages. Els èxits dels dos equips masculins de la ciutat no trigarien a arribar. La temporada 32-33, el Manresa Basquetbol puja a primera categoria del Campionat de Catalunya i el Bages a la segona categoria. Al final de la temporada següent, els dos clubs uneixen esforços i creen la Unió Manresana de Basquetbol. La creació de clubs i de penyes va acompanyada de l'aparició de noves pistes de bàsquet. A la del Blanqueig s'hi suma l'any 31 la pista de la Bona Vista i la temporada 33-34 el camp de bàsquet dels fajossistes, que era el carrer Verdaguer. Finalment, el 23 de juny de 1936 s'inaugura la primera pista de bàsquet municipal de Catalunya a la piscina municipal. L'activitat basquetbolística, com la de la resta dels esports, es veu dramàticament tallada amb l'esclat de la Guerra Civil. El conflicte bèl·lic, però, no pot acabar amb el bon nivell que el bàsquet masculí havia assolit a la nostra ciutat. Tant és així que ja l'any 40 la Unió Manresana guanya el campionat més important de l'època, la Copa Ciutat de Barcelona Trofeo General Orgaz. Els manresans derroten a la final el Joventut de Badalona per 21-20. Entrenat per Regàs, l'equip estava format per Vila, Garcia, Mauri, Troi, Montagut, Montfort, Soler, Torrescassana, Alsina i Ciuró, que n'era el capità. Aquella victòria també va ser un comiat triomfal per a la Unió Manresana. A finals d'aquell mateix any 40 es convertia en la secció de bàsquet del Centre d'Esports Manresa i passava a jugar a una nova pista de bàsquet que es va construir al camp del Pujolet. El bàsquet femení, en canvi, és víctima de la política del règim franquista. Les noies, als anys 40, tenien molt poques possibilitats de jugar a bàsquet. Tan sols un club, el Centre d'Esports Manresa, va tenir una secció femenina activa des de l'any 42 fins al 48.
En contrast, l'aparició de nous clubs posa de manifest l'arrelament del bàsquet masculí als anys 40. És el cas del CD Oriamendi, el CN a Tàngia o del JAC de la Seu, que després es diria OAR Alba. També es funden dos altres clubs que tindran un gran protagonisme en el bàsquet manresà, la Unió Esportiva La Salle de Manresa, que juga a la pista del carrer Esquilets, i la secció de bàsquet del Club Natació Manresa. En aquest club hi va començar a jugar un dels personatges clau del bàsquet a la nostra ciutat, Tomàs Dalmau Colom. Vaig jugar en el Club Natació de Bàsquet durant els 46 fins als 50. L'empenta que agafa el Club Natació porta els seus integrants a crear un club dedicat exclusivament al bàsquet, el Club de Bàsquet Manresa. Nosaltres anàvem amb una idea força de fer un club d'amistats, de companyonia, de familiar una mica, no? I així vam començar. Nascut el 22 d'abril de 1950, el popular CB continua jugant a la piscina municipal fins al 19 de setembre de 1954, en què s'inaugura la pista Castell, aleshores descoberta. Serà en aquest escenari on Tomàs Dalmau introduirà els conceptes del bàsquet modern a la nostra ciutat. Sí, mentre érem al Club Natació encara em va arribar a les mans un llibre bo. Bé, per a mi va ser molt bo. Em va fer obrir els ulls, va dir, hòstia, si això no ho fem aquí a Manresa, això no hi és, això no existeix, això s'ha de canviar. I ho vaig veure tan fàcil també que vaig voler introduir aquestes normes de bàsquet nou aquí. Va ser una mica més difícil perquè canviar l'estil d'abans, que eren 5 homes que anaven amunt i avall, 3 davant i 2 a darrere, i sempre així, i botar la pilota i passar i tirar d'una manera. I això ho canviava tot. S'havia de saber votar, agafar la pilota i botar-la, saber passar amb la forma que s'havia de fer. I això ho vaig agafar tan bé que ho veia fàcil, i després per ensenyar-ho també ho vaig fer. I sobretot el que vull tornar a destacar una altra vegada, que sempre he destacat, la sort de trobar el senyor Dalmau aquí, que va ser, per mi la persona que particularment a mi em va ajudar moltíssim i és el que, tot el que jo sé de bàsquet m'ho va ensenyar ell i com jo molts més, vull dir que hi han passat centenars de jugadors per aquesta pista a les mans del senyor Dalmau i penso que tots tenen la mateixa opinió que tinc. És gràcies a persones com Tomàs Dalmau que el bàsquet a Manresa assoleix un gran nivell durant la dècada dels 50. Fins a un total de 10 equips manresans arriben a jugar a les diferents categories del bàsquet català. Un d'aquests equips, l'OAR Alba, juga a partir de l'any 1952 a la nova pista de ciment de la Guia, la més moderna de Manresa en el moment de la seva inauguració. El bàsquet femení, per la seva banda, continua la seva particular travessia pel desert. Als anys 50 només es podia practicar la secció femenina del Frente de Juventudes o els campionats escolars. No serà fins a la dècada següent que el CB Manresa, durant 2 temporades, disposarà d'un equip femení. En aquest club comença a despuntar Marta Camproví, una jugadora que tindrà un paper destacat en el bàsquet i l'esport femení de la ciutat. En el camp masculí són 3 els clubs manresans que es consoliden en l'elit del bàsquet manresà: el CB, el Centre d'Esports i la Salle. Entre aquests equips s'establirà una gran rivalitat, especialment entre el CB i l'aleshores anomenat CD. La pista Castell i el Pujolet seran els escenaris de grans duels que posaran de manifest la gran afició al bàsquet que de sempre hi ha hagut a la nostra ciutat. Molts anys enrere hi havia tanta pugna que s'omplia el camp del Pujolet o la pista Castell quan jugaven els dos Manresa. I anava per veure l'ambient que acabava moltes vegades malament a bufetades i tot. Però era apassionant veure que 2 entitats estaven en una pugna deportiva, però molt enfrontada. Es disfrutava també. Llavors era un altre bàsquet. El CB va ser el club dominador a finals dels 50 i començaments dels 60 a Manresa i també es va situar en l'elit del bàsquet català. La temporada 59-60 va pujar a la segona categoria del bàsquet estatal i hi va militar uns anys seguits. La temporada següent, la Salle Manresa, liderada per Antoni Pere Arnau, assolia aquesta categoria i 3 anys més tard ho feia el Centre d'Esports. Aquest club va construir una nova pista de ciment al Pujolet l'any 62. La Salle, per la seva banda, es va traslladar al carrer de la Pau al final de l'any 68,
pocs mesos després que el CB cobrís la pista Castell i disposés del primer pavelló cobert de la ciutat. Per fer aquesta pista també es va costar Déu i ajuda, no? Perquè el que ho feia va acabar els cèntims i com que la paret d'allà és tremendament forta, tan forta, i el terra, que no hi havia manera de profunditzar, no hi havia manera. Aquí sota, hi ha un gruix, no sé de quan, de balastre, per poder anivellar la pista. Però va arribar un moment que diu jo prou, jo no hi poso res més. Faig la pista així i quedi com queda. I va quedar amb una mica de pendent. Que això era d'allò dels clubs de bàsquet, de dir, la pista que vas avall. Però no és cap cosa, no. O sigui, es nota una mica, però quan jugues així, això no es troba. El centre d'esports continuava jugant a la nova pista del Pujolet, on es va consolidar com un dels aspirants a pujar a la màxima categoria del bàsquet estatal. En el progrés de l'equip va ser clau la figura de Josep Salido. Bé, la meva relació va començar amb un cafè històric de Manresa, que era el Moca, que allà hi havia el Centre Esports Manresa i el bàsquet era el Centre Esports, una secció del futbol del Centre Esports Manresa. I allà doncs, hi havia una colla d'amics coneguts que era el que portaven el bàsquet, em van demanar per ser directiu i com que jo no sabia ni a quina categoria hi havia el Manresa, em van dir que la pròxima que venia ja era la del Real Madrid i Barcelona. Vaig dir, bueno, si nosaltres pugem de categoria ja podrem jugar contra el Madrid i em van dir que sí. Doncs vaig condicionar que jo entraria, però que jo volia fer esforços per pujar a la divisió d'honor. Finalment, en la temporada 67-68, el centre d'esports assolia l'anhelat ascens a la primera divisió. Entrenats per Francesc Caser, els jugadors protagonistes d'aquell èxit van ser Colell, Fàbregas, Gol, Julià, Pont, Reig, Joan Riera, Sebastià Riera, Suau, Valentí i Vidal. L'ascens va plantejar al centre d'esports la necessitat urgent de construir un pavelló. Hi havia poc temps, però 49 dies laborables van ser suficients per acabar la segona pista coberta de la ciutat. Seria l'actual pavelló vell del Congost. Construït en uns terrenys cedits per l'Ajuntament, l'equipament té unes dimensions de planta de 54 per 30 metres. En el moment d'inaugurar-se hi cabien 2.500 persones, 1.000 de les quals assegudes. La federació ens obligava, si jugàvem a la divisió d'honor, a tenir que jugar en una pista coberta amb terra de fusta o similar, i esclar, nosaltres teníem el Pujolet que era ciment i sense coberta. Llavors vam bellugar a l'Ajuntament de Manresa demanant col·laboració i van considerar que això era un bluf. Vam tenir l'oposició per part de l'alcalde, senyor Soldevila, i del tinent d'alcalde, ponent de Ports, senyor Climent Roca, però, sin embargo, vam tenir la col·laboració del delegat d'Esports, senyor Platón, que aquest hi va creure en nosaltres, i esclar, llavors vam lograr que l'Ajuntament cedís aquests terrenos on estem i vam tenir de buscar subvencions que la Delegació Nacional de Ports ens en va donar, però no es va acabar de cobrir tot. Evidentment, entre un altre company meu, que va ser president molts anys, el Carlos Casas i un servidor, vam ser els que vam tenir d'acabar de pagar el pavelló. La nova categoria obligava el centre d'esports a reforçar l'equip. Un dels fitxatges més sonats va ser la contractació del primer estranger de la història del bàsquet manresà, Randy Stoll. A mitja temporada, el pivot americà va fugir del país perquè havia jugat en un equip professional americà, fet aleshores no permès. En tot cas, aquella primera experiència del centre d'esports va ser efímera, ja que aquella mateixa temporada l'equip va baixar a segona. La temporada següent, el centre d'esports es va reforçar per tornar a pujar a primera. L'adquisició més destacada va ser la de Josep Armengol, la gran estrella de l'equip rival de la ciutat. Vaig començar a jugar amb els equips infantils del CB, vaig jugar molts anys allà fins a arribar al primer equip. El que passa que llavors les meves ambicions esportives s'havien fet una mica petites i aquí al Congost hi havia un projecte liderat pel senyor Salido, un projecte molt ambiciós
que doncs, a mi em va fer molta il·lusió doncs, poder participar en aquest projecte. Vam pujar l'equip a Primera Divisió Nacional i aquí doncs, aquest pavelló havia viscut moments històrics pel bàsquet manresà. L'aposta va tenir èxit i el Centre d'Esports Manresa tornava a jugar a primera la temporada 70-71 amb un equip dirigit per Antoni Serra. El tècnic mataroní va arribar acompanyat d'un base de categoria internacional, Joan Martínez, que va dirigir l'equip amb un gran mestratge. Aquella temporada, el Centre d'Esports quedaria quart classificat i encetaria un període de 13 anys seguits a la màxima categoria. Amb l'estrena del pavelló del Congost també va debutar el Centre d'Esports Manresa femení i va jugar només durant 3 temporades, de la 68-69 a la 70-71, però va establir les bases del gran èxit que tindria el bàsquet femení en el futur. El CB, per la seva banda, no es va resignar a mantenir-se a un lloc secundari. La temporada 71-72 quedava subcampió de la segona divisió i aconseguia l'ascens a la divisió d'honor. Armengol, Fàbregas, González, Holgado, Oms, Suau, Josep Meses, Miquel Meses i Ieves integraven l'equip, que estava dirigit per Jordi Garcia. Així doncs, la temporada següent el Gran Derbi manresà es va jugar a la màxima categoria. La sort, però, va ser ben diferent pels dos equips. El Centre d'Esports va quedar 7è i el CB va baixar a segona divisió, on va destacar un americà de gran qualitat, Lee Palmer. La Salle també va jugar a la categoria de plata al curs 71-72 amb jugadors com Magí Forn o Miquel Cubo. El fitxatge d'Ed Johnson seria la gran novetat en la plantilla del Centre d'Esports Manresa de la temporada 73-74. El pivot americà va enlluernar el Congost durant 4 temporades amb el seu joc elegant i eficaç. Al seu costat, jugadors com l'esmentat Joan Martínez, els Aleix Pasqual, Jofresa, Julià i Colell o pivot Tarruella van conformar un equip sòlid que va fer gaudir el públic del Congost. En temporades següents van ser molts els jugadors de gran nivell que van jugar a les files del Centre d'Esports, que passaria a anomenar-se Manresa Esportiu Bàsquet a partir de l'any 88. Fullerton, Miguel Ángel Estrada, Escorial, López Abril, Iradier, Germán, Meis, Fraser, Singleton, Jordi Creus, Simpson, De la Cruz o l'inoblidable Pep Pujolràs són alguns dels noms il·lustres que van vestir la samarreta blanca i vermella en el pavelló vell. D'entre tots, però, el de més categoria va ser, sens dubte, George Gervin. L'exjugador de la NBA va poder demostrar en només 5 mesos que és el millor jugador que ha militat mai en un equip europeu. Va fer una mitjana de 29 punts per partit i va contribuir decisivament a salvar la categoria de l'equip. El George Gervin, això va ser una figura, però una figura de lo millor. A l'estil Michael Jordan, el George Gervin ja d'estatura i tot. Jo crec que el millor jugador que ha passat per aquí és el George Gervin, no? Un jugador de la NBA amb una classe increïble, crec que tècnicament ningú tan bo com ell no ha passat per aquí, tot que va arribar aquí ja amb una edat bastant gran i que físicament no estava en el seu millor moment, no? Però tècnicament jo crec que és el millor jugador que ha jugat a aquesta pista. Amb l'arribada a l'elit, els jugadors del planter van tenir també la seva quota de protagonisme. Basquetbolistes com Miquel López, Joan Cots, Joan Penyarroia o un jove Jordi Singla van deixar empremta al Congost. Sí, aquest pavelló, curiosament, es va construir l'any que vaig néixer, no? El pavelló aquest, i de sempre ho havia vist, i jo a partir de... El meu pare ja era soci del Manresa, jo amb 6-7 anys ja estava aquí a les grades mirant el bàsquet, no? O sigui, era un emblema del bàsquet de la ciutat, per mi sempre ha sigut aquest, abans de passar al Nou Congost, i poder acabar jugant aquí va ser un orgull, no, per mi. Tret d'un any, el club es mantindria a l'elit del bàsquet fins a la darrera temporada jugada al pavelló vell del Congost, la 91-92. Aleshores, el bàsquet Manresa es traslladaria al pavelló nou, on jugadors com Esteller, Penyarroia, l'esmentat Singla, Alston, Hall o Salier van oferir un bàsquet d'altíssim nivell al públic manresà. Amb tot, la figura clau d'aquell temps va ser el gran Joan Creus. La seva impecable direcció de joc van portar l'equip a assolir els grans èxits del bàsquet manresà, la Copa del Rei de l'any 96, les lligues catalanes dels anys 97 i 99 i, sobretot, la Lliga ACB aconseguida el juny de 1998 en una inoblidable final contra el Baskonia. El CB i la Salle es van mantenir tots aquells anys en un digne segon terme i van centrar els seus esforços sobretot a la formació de jugadors joves, igual com feia el grup d'esports Badia Soler des de la seva fundació, l'any 74. Aquest club va començar a competir a categoria sènior l'any 81,
amb diferents noms, Bàsquet Manresa Sant Francesc i Bàsquet Manresa Joviat, va tenir una progressió excel·lent fins a arribar a la segona divisió la temporada 89-90. En la següent va sumar esforços amb l'històric CB per constituir un club nou, el Club de Bàsquet i Grup d'Esports de Manresa. Per la seva banda, el bàsquet femení va anar augmentant el seu protagonisme. Als anys 70, el bàsquet femení Manresa va arribar a segona divisió les temporades 75-76 i 76-77. Amb tot, aquell any l'equip sènior es va dissoldre. Als anys 80 va ressorgir impulsat per Maria Ciuraneta i Francesc de Puig i va viure la seva etapa daurada. 3 ascensos en 4 anys porten el club a primera B l'any 84-85. 10 companyes de la mateixa classe que ens avenien moltíssim, que ens apassionava un esport que aleshores no era un esport molt important, però aquí a Manresa sí que estava molt arrelat, que jugàvem a la pròpia escola, que a partir d'aquí vam anar pujant de juvenils a júniors, vam anar guanyant campionats d'Espanya, vam anar tirant amunt, fins que vam veure que, ostres, que no ho fèiem malament, i a partir d'aquí vam anar pujant, fins que ens vam plantificar aquí a jugar a les fases per pujar a l'equip a primera B. A l'equip, que aleshores ja juga al Congost i es diu Manresa Sant Francesc, ja hi destaquen les germanes Valentí o Nina Pont, la primera basquetbolista catalana que fa l'aventura americana. És un altre món, és una altra galàxia, és un altre concepte de l'esport. Miraves el pavelló i deies que aquí hi ha 10.000 persones mentre tu estàs jugant a bàsquet. L'ascens a primera arriba a la temporada 85-86. En són les protagonistes Castro, Reig, Solana, Carla Valentí, Mosquera, Jorba, Mònica Valentí, Vilaseca, Figueres, Solà, Vila i Valverde, i estan entrenades per un altre històric, Joan Coromines. L'any següent, el bàsquet Manresa Sant Francesc va incorporar per primera vegada jugadores estrangeres. Les americanes Jenny Hall i Wanda Ford es van acoblar a un gran bloc que, entrenat ara per Pere Romero, va desplegar un joc de gran brillantor. El premi no es va fer esperar, el subcampionat de la Lliga Catalana. El bàsquet Manresa femení va continuar a l'elit fins al curs 91-92, quan per manca de pressupost es va dissoldre. Van ser 6 anys en què Manresa va poder gaudir del joc de les millors jugadores del nostre bàsquet. D'aleshores ençà, el pavelló vell del Congost ha continuat acollint partits de bàsquet. Ha estat la seu de la recuperada Unió Manresana de Bàsquet, fruit de l'acord entre el bàsquet Manresa i el CB-IGE per treballar conjuntament al planter i de diferents equips sèniors de la ciutat. Finalment, però, al pavelló vell del Congost li ha arribat l'hora d'acomiadar el bàsquet, l'esport que el va fer néixer. Com ja hem dit, el pavelló s'integra en l'anomenat nou complex esportiu del Congost, que es va començar a construir al maig del 2009. La primera fase d'obres ha consistit en la construcció del nou poliesportiu. Aquest equipament té una planta de 3.039 metres quadrats i inclou 3 pistes transversals de mides reglamentàries. També compta amb 3 mòduls de graderies telescòpiques independents que tenen una capacitat cadascun de 100 persones. Aquest nou equipament acull tota l'activitat basquetbolística que s'havia dut a terme fins a l'estiu al pavelló vell del Congost, la pista Castell i el pavelló del Pujolet. Al costat del nou poliesportiu s'hi ha construït un edifici annex que el connecta amb el pavelló vell. Disposa d'un seguit d'espais i serveis accessibles des de tots 2 pavellons. En concret, l'edifici annex compta amb 7 vestidors col·lectius, 3 magatzems, un despatx, serveis i sanitaris i farmaciola. A la coberta hi ha les instal·lacions de climatització tant de l'edifici annex com del nou poliesportiu i el pavelló vell. Al davant també s'hi ha aixecat un vestíbul, que és el punt d'entrada i distribució de persones al conjunt del nou complex esportiu del Congost. La pròxima fase de remodelació beneficiarà el pavelló vell del Congost. La històrica pista de bàsquet de Manresa es transformarà en una instal·lació adaptada a la pràctica de la gimnàstica rítmica, esportiva i de manteniment, i també al judo. A la zona central, de 811 metres quadrats, hi haurà una sala per a la pràctica de la majoria de proves de gimnàstica. Aquest espai comptarà amb una graderia fixa per a 60 persones. Un dels extrems, el que està situat a la porta d'entrada actual, tindrà 2 nivells. A la part superior hi haurà una doble sala de judo que també serà apta per a altres esports de tatami. En la part inferior hi ha prevista la instal·lació d'una sala de musculació i la construcció de 2 vestidors. En l'altre extrem, on ara hi ha els vestidors, s'hi construirà un bar-restaurant al qual es podrà accedir des del carrer.
Més endavant, damunt del restaurant, a la part on ara hi ha les oficines, s'hi farà una zona d'acollida i descans per a esportistes, sales de reunions, una aula i noves oficines. Un cop acabada la remodelació, durant la segona meitat de l'any 2011, el pavelló vell del Congost estarà a punt per encarar una nova etapa. El bàsquet, doncs, ja no serà el protagonista del vell Congost, però aquesta emblemàtica pista continuarà ocupant un espai destacat en l'esport manresà, tal com ha fet els darrers 42 anys. I els altres equipaments de la ciutat també se'n beneficiaran, ja que es podran especialitzar en altres esports. Manresa, doncs, torna a treure partit de la seva llarga tradició basquetbolística. A banda de la promoció de la ciutat que permet el bàsquet d'elit, la millora de l'oferta per a l'esport amateur i de formació permet potenciar l'esport com a activitat que promociona la convivència i el sentiment de pertinença a una sola comunitat.